Carnestoltes diu que les comparses de Vinaròs tenen reines, però enguany també tenen un rei. Li diuen Ivan i serà el primer xic a eixir a l'escenari en la tradicional presentació de les 33 muses de la festa. Amaga el seu vestit amb pany i clau i només sabem que s'anomenarà la Dolce Vita. Es blanco, piel de serpiente, con 2 alas aquí, con un montón de pedrería, unas botas de 15 centímetros, súper chulas. Este és el secret millor guardat d'Ivan. Ell serà el primer rei d'una comparsa de Carnestoltes de Vinaròs. Tinc ganes de ja sortir allí i donar l'emoció i donar-ho tot de mi, el 100%. Fins ara, les màximes representants de la comparsa sempre eren xiques. Ivan espera amb desig el moment d'eixir a l'escenari. A la plaça de Bous de Vinaròs ja està tot preparat per a la presentació de demà. Les comparses treballen a destall, tot per a la seva reina. 2 mesos bastant intensos tots els caps de setmana, inclús fins a les 5 de la matinada. Quan vaig a la peluqueria, el maquillatge i tot això, preparatius més nerviosa. I quan me veig allí ja desfase. Plomes multicolor, pedreria i moltes hores de dedicació per a vestits que pesen fins a 80 quilos. El que més importa a les reines i enguany al primer rei és sorprendre a milers de mirades.